tractat parlava també, en terme molt modern, d'amnistia. I parlava també d'una aliança franco-aragonesa. El governador elegit, en aquesta ocasió, va ser Pere de Rocabertí, que havia estat abans presoner de Lluís XI. Joan II va ratificar el tractat el 10 d'octubre i Lluís XI va fer uns mesos després. El resultat va ser una situació molt estranya, molt moderna, que no s'ha donat fins èpoques, que va ser una mena de neutralitat, de neutralització dels comtats, que varen deixar de tenir, en virtut d'aquella pau de Perpinyà, del 1473, varen deixar de tenir un sobirà, una sobirania ben definida. De moment, el tractat de Perpinyà va funcionar. Els comtats gaudiren d'uns pocs mesos de tranquil·litat. Però ben aviat l'ambiciós Lluís XI de França va reobrir les hostilitats. El desembre de 1474, Perpinyà era, perquè sí, assetjada pels francesos. Poc temps després del pacte de Perpinyà. Tenia lògica. Una altra vegada, els perpinyanesos varen resistir i volien restar fidels a Joan II i a Catalunya. Però novament aquell setge va fer aparèixer la fam a la ciutat i la misèria. És més que dubtosa la veracitat de l'heroica actuació de Joan Blanques arrel del setge de la ciutat, en el transcurs de la qual havia preferit sacrificar el seu fill que es trobava en poder dels francesos abans que lliurar la ciutat. És més que dubtosa aquesta versió. Tanmateix, el seu fill, això sí, és cert, el fill de Joan Blanques, va morir a mans dels assetjants. Això és cert, però no ho és que el 1475 Joan Blanques fos ja cònsol de Perpinyà. Bé, convençuts en tot cas els perpinyanesos que no rebrien cap suport militar, Catalunya acabava de sortir d'una guerra bestial de 10 anys que havia anorreat el país. Convençuts els perpinyanesos que no rebrien cap suport de qui els havien de rebre, de Catalunya, de la Corona d'Aragó, de Joan II, no van tenir més remei que lliurar la ciutat a Lluís XI el 10 de març de 1475. Començava, doncs, el segon període de domini de França sobre els comtats. Aquest domini va anar seguit de repressió i d'exili. Centenars de persones implicades en la situació anterior es van exiliar a Catalunya. Fugida cap a Catalunya dels resistents més significats. Joan II, en aquest moment, està ja més preocupat pels afers castellans. El seu fill, Ferran, s'ha casat, està casat amb Isabel de Castella, els purs reis catòlics, i per tant, Joan II en aquest moment està més preocupat per la política castellana que no per la defensa dels comtats del Rosselló i la Cerdanya. Aquest Joan II, del que anem parlant des que hem començat, va morir el 1479. Va morir. Sense aconseguir, no va aconseguir recuperar els comtats perduts, com he dit, 4 anys abans. El seu fill i hereu de la corona, Ferran II, futur Ferran el Catòlic o Ferran el Catòlic, va obrir una nova etapa en la història del Rosselló i la Cerdanya. Ferran II ara tenia al seu darrere no només la corona d'Aragó, sinó que per casament amb Isabel de Castella tenia al darrere tota la poderosíssima corona de Castella, teòricament aliada